San Sebastián a La Paz. Se acabó. Thank you.
Manel? No, ens vaig donar el que hem passat. Sí. Va? Mira que aquí després d'un pelotat. Que cap, José.
Thank you.
Spitze Kindlein. Schön. Damos la vuelta. ¿Dónde está? Thank you.
alcalde, sí, alcalde. Sí, sí. Mira, no sé. Està gravant? Està gravant? Voleu que mos quidi el fotògraf? No vol. Jo no cal decidir-ho, per què? Soy morta. Si vols, que te reta més. Voleu que mos quidi, eh? Ja me la fem. Bona! Ja està clar.